Desde hace ya tiempo he tenido un sueño, pero no uno cualquiera, de esos que se consiguen con un poco de empeño. Este sueño es de los difíciles, de los que cuesta alcanzar, y no es otro que ser cantante. Ya desde pequeño solía inventarme canciones de camino al colegio. Estas sonaban sin parar en mi cabeza y no era difícil encontrarme tarareando alguna melodía. Con el tiempo, mi afición por crear música se convirtió en costumbre y adquirí el hábito de llevar siempre conmigo una grabadora y una libreta para no olvidar la música que se me ocurría. Pero tenía un problema, ya que no era capaz de plasmar en la realidad todo aquello que tenía en mi mente, debido a que no sé tocar ningún instrumento ni tengo nociones de solfeo. Esta limitación hacía que solo pudiera expresar mi música a capela. Ajá, nadie vino, ajá. Algo realmente frustrante para mí, porque no era así como sonaba en mi cabeza. Ajá, nadie vino, ajá. Para poner remedio a esto, decidí formar un grupo, aunque no encontré a nadie y sinceramente tampoco busqué con mucho empeño, puesto que yo quería ser solista. Así que pensé que la mejor opción sería ver a un productor, pero este me dijo que pese a que las canciones no estaban mal, no podía hacerse una idea sin una instrumentación, hablando claro, medio largas. Esto me desanimó de tal manera que dejé de creer en mi lado musical y simplemente di por hecho que yo jamás sería cantante. Pero un día, después de mucho tiempo, algo en mí despertó. Recordé esa libreta, esa grabadora, y me sentí mal por no haber luchado por mi sueño, por haberme rendido sin apenas intentarlo. Había hecho que todo dependiera de otras personas, ya fuera un guitarrista o un productor, simplemente porque no sabía solfeo, cuando en realidad la música estaba en mi cabeza. Lo único que tenía que hacer era encontrar la manera de que todo saliera y hacerlo por mí mismo. Entonces me compré un programa de edición de música y un micrófono y empecé a experimentar con él. En un principio resultó un poco lioso, pero dedicándole horas fui capaz de plasmar, poco a poco, instrumento a instrumento, todo aquello que tenía en la cabeza. De esta manera empecé a hacer canciones en mis ratos libres con cada vez mejores resultados, hasta que llegó un momento en el que sentí ganas de compartirlo, de ver qué opinaba la gente sobre lo que hacía. Entonces tomé la decisión de colgar mis canciones en MySpace y de grabar un videoclip sobre una de ellas, llamada Peter Pan. Esta es una carta para Peter Pan. Todo ello fue un éxito. Las visitas registradas pasaron de ser decenas a centenares y finalmente miles, hasta llegar a las 15.000 vistas de mi perfil en 6 meses. Esto me dio la popularidad suficiente como para poder ofrecer conciertos en Barcelona, Valencia y Madrid, acompañado de 2 personas muy especiales para mí que hacen de bailarines durante los espectáculos. Y ahora, al mirar hacia atrás, me doy cuenta de que todo esto, por poco que sea, lo he logrado sin la ayuda de ningún músico, de ningún productor y ninguna discográfica, simplemente poniéndole ilusión y ganas. Y aunque no tenga ningún disco editado que pueda comprarse en las tiendas, realmente puedo decir que lo he logrado, porque ahora soy cantante. Una vida de addiccions. Sempre pensem que les coses heroïnes mai ens van a succeir a nosaltres. Creiem, per exemple, que mai anem a caure en les addiccions i que si ens passara podrien acabar amb aquestes quan volguérem. Però hi ha vegades que quan més t'ho penses ja és tard. Quedes atrapada per una qualsevol i passes a dependre totalment d'ella. Això li va succeir a Raúl, un home molt proper a nosaltres, amb una història molt emotiva plena de desgràcies. Raúl havia sigut cap de família en 2 ocasions consecutives, tenia 3 fills i tot allò ho havia perdut a causa del canvi físic i psicològic que les drogues havien causat en ell. Es va convertir en una persona drogadependent, ja que en la infància li van ocórrer algunes coses que el van portar a aquesta situació. A poc, aquests canvis es van notar més. Raúl va conèixer la dona que, segons ell, li canviaria la vida. Però va ser totalment al contrari. La dona es va convertir en una persona encara més roïna que ell.
van tindre 2 fills, els quals ajudaren a la seva mare a desfer-se del seu marit, la persona que els havia arruïnat i propinat quantioses galtades que mai oblidarien. Raül es quedà soles i sabent que els seus problemes venien de les drogues, continuà aferrant-se a elles i cada vegada aïllant-se més del món, de la gent i de la seva pròpia família. A més, va conèixer una altra dona, la qual va fer canviar Raül per un temps, fins que va néixer la seva tercera filla. Raül caigué de nou en les drogues. El seu aspecte, caràcter, forma de veure i afrontar les coses van canviar totalment a pitjor. La seva dona Sònia sabia el que ocorria, en quin ambient creixeria la seva filla, però l'amor per la parella li produïa una ceguesa que no li permetia valorar com el seu company la colpejava cada dia. Aplegava tots els dies a casa perjudicat i el que és pitjor, no es feia càrrec de la filla, encara que ell la qualificava com el millor que li havia passat en la vida. Conec personalment la història de Raül, perquè la família són persones molt pròximes a mi i he pogut viure i sentir el que Raül feia i el que Sònia i la seva filla Paloma han hagut de suportar. Paloma ha crescut en un ambient de baralles, colps i drogues per part del seu pare. Ella tota la seva vida ha sentit que el seu propi pare no la volia gens ni miqueta, perquè no entenia com podia beure tant d'alcohol i drogar-se davant d'ella. I com després li propinava crits i colps a ella i a sa mare. Sempre ha viscut amb la sensació de culpa, perquè es pensava que era ella la responsable del desastre, la que feia mal. Tenia la culpa de tot i provocava aquestes situacions. Fins que els seus germans, amics i sa pròpia mare li obriren els ulls i l'ajudaren a superar, oblidar i esborrar de la seva vida aquest individu que tant de mal l'havia causat. En l'actualitat, Raül tindria 47 anys i continuaria drogant-se, però va morir pensant que les drogues no eren les causants del perjudici en la seva dolorosa vida, sinó que l'havien ajudat a suportar totes les desgràcies que li van ocórrer. No va ser així. Les drogues van fer que morira soles i que perdera tot el que tenia, fins i tot una filla que creia en ell. Simplement per una situació que ell va sofrir en la infància. Pareix insignificant que per una incidència amb un professor, Raül començà a fer-se gracioset de la classe, canviar d'amistats i s'ajuntà amb males influències perquè la resta de xiquets no es ficaren amb ell. Sapigueu que cada situació que visqueu pot canviar radicalment el vostre destí, que tot comença a l'adolescència i que el que fas en aquesta època de la vida pot marcar amb foc el vostre futur. Aquesta història va començar quan una professora de música del col·legi em va proposar que m'apuntara a l'Acadèmia de Música del barri. En un principi vaig pensar, menuda bajanada, jo, músic, ni de conya, ja en tenia prou preocupacions. Però a poc aquesta idea va anar fent-me pensar. Tal volta, apuntant-me a una activitat extraescolar, les vesprades no serien tan avorrides, coneixeria gent nova. A més, alguns amics estudiaven en aquella acadèmia, així que vaig decidir provar. En aquell moment tenia 9 anys i no sabia que la meva vida estava a punt de canviar per complet. Ben aviat vaig haver d'elegir un instrument amb el qual començaria la meva trajectòria musical i em vaig decidir pel clarinet. No us sabria dir per què, en aquell moment estava prou indecís. A poc a poc, les vesprades a l'acadèmia es van anar convertint en rutina, al igual que els estudis de clarinet a ma casa, i vaig començar a conèixer munts de gent. En poc més d'un any vaig entrar a tocar a la banda juvenil de la Unió Musical L'Horta. Temps després vaig entrar en la banda gran, on vaig començar a tocar el paper de clarinet principal. Cada vegada m'agradava més allò de ser músic.
Als 13 anys vaig decidir fer la prova d'accés al Conservatori Professional de Música de Torrent. Van ser 3 dies d'exàmens, nervis i tensió, fins que vaig rebre la notícia que estava esperant. Ja estava dins! A partir d'ací, la meva afició per la música no feia més que créixer, i al conservatori vaig conèixer persones fantàstiques amb les quals he passat una gran quantitat de moments, concerts, vesprades. Durant aquests 3 anys he estat fent concerts amb la banda i l'orquestra del barri, a la vegada que em passava les vesprades al conservatori i les hores a casa estudiant clarinet i piano. Mínim 15 hores setmanals dedicades a la música. També és cert que moltes vegades he hagut de deixar coses, com l'acadèmia d'inglès o el waterpolo, de banda per la música, o passar per moments de gran sufocament i falta de temps, però ara n'estic convençut que ha valgut la pena. Un dels concerts més importants de ma vida va ser el del passat 14 de maig, on vam aconseguir el primer premi en el certamen de bandes de la Diputació de València. I ara, qui m'anava a dir a mi quan era un xiquet de 9 anys que la música s'anava a convertir en una de les coses més importants de la meva vida, gràcies a la professora que ens ensenyava a tocar la flauta en tercer de primària. No sé què serà d'ella, ni on estarà, però siga com siga, i per tot el que m'ha passat en aquests darrers anys, des d'ací li he de dir 2 paraules. Moltíssimes gràcies. Yo nunca pensé que llegaría a vivir la vida de esta manera. Desde que era pequeña me sentía diferente a las demás niñas. Me iba con los niños porque me sentía mejor con ellos. Y poco a poco fui sintiendo cosas diferentes. La primera vez que me enamoré fue de un chico, con el que mantuve una relación corta pero intensa y con el que experimenté mi primer beso. Al cabo del tiempo llegó él, un chico más maduro que yo. No creía que se fijaría en mí, en una cría, y me sentí feliz al saber que le gustaba. Lo malo de esa relación es que tenía que mantenerla en secreto. Yo no entendía el porqué, hasta que me enteré que yo era el segundo plato, su amante. Después de todo lo que pasó, algo en mí despertó. Me sentía diferente y llegaron las dudas. No sé por qué ni cuándo empecé a tener sentimientos hacia personas de mi mismo sexo, y eso me hacía sentirme rara. Conocí a una chica, 2 años menor que yo. Cuando estaba a su lado me sentía a gusto. Me daba el cariño que necesitaba, y ese cariño un día se convirtió en un beso. Sentí algo diferente, algo especial. Esta chica tenía claro lo que sentía, pero en cambio yo no. Por eso no quería que nadie lo supiera. A mis amigas les sentó mal, pero yo no sabía qué hacer. Pero sentía que no era yo quien decidía, sino mi corazón. Al estar con esta chica, la gente hablaría de mí de una forma diferente. Cada mirada que me dedicaban era una puñalada en mi corazón. Lo pasé muy mal, no sabía qué hacer con mis sentimientos. ¿Qué debía hacer? ¿Qué camino seguir? Pensé, si quieres que te quieran como eres, primero quiérete a ti mismo, y decidí dar el paso. Un día, hablando con una amiga muy íntima, tuvimos el suficiente valor de explicarnos lo que sentíamos, y en ese momento mi corazón dio un vuelco. Ya llevamos 7 meses juntas, y a medida que ha pasado el tiempo, la he ido conociendo mejor. La vida me ha cambiado, me he vuelto una persona más fuerte y capaz de aceptar mis sentimientos. Y ahora, cada vez que la veo acercarse a mí, me siento feliz. Se me pone la piel de gallina, solo con mirarla. Sus manos tan suaves, su aroma fresa, me hacen flotar en una nube. Es genial, me hace feliz, y yo la quiero mucho y nunca dejaré de hacerlo. Sí, mi pareja es una chica, igual que yo, y ella me hace feliz, me siento a gusto a su lado. Y además, la gente nos apoya y no nos dice nada.
Per què diuen que sóc un pirata? M'agradaria ser audaç, navegar cap l'horitzó, surcar les onades del mar. Sentir el vent en mi, dominar els temporals. Tindre per rumb les estrelles. Buscar el meu somni on el cel encara siga blau, viatjar sense por o naufragar. I una bandera només xissar amb 2 ossos que he creuat i una calavera, per oblidar que el meu destí em va enganyar, que la meva vida s'escapa perduda entre els murs del destí. Oblidar el meu sofriment, el meu dolor, el meu lament, la meua presó. I si la nit s'apodera de la llum? Les veles il·luminaran el vaixell, però sempre tornarà a eixir el sol més enllà de les estrelles, on podré buscar la meva llibertat. Voldria veure el mar elevar-se cap a la lluna, mirar la seva dansa escapar, poder volar allí, acostar-me a la seva amistat, ballar amb elles encara que mora. Oblidar totes les persones que m'han fet mal, quan la meva vida era una mentira, abandonat en la terra dels desterrats. Viure en pecat des de l'altre costat, perquè tinc clar el que vull per a mi, on l'aigua és l'aigua i no tinc per què fingir, un lloc on pots anar lliurement quan tu vulguis. M'agradaria atendre només les preocupacions de si fa aire, mourà les veles. Si arriba tard, dormiré sota el mant de les estrelles. Si s'afona la nau, campe qui puga. Poder cantar a la meva tripulació pirata, participar en batalles a nus de distància de la costa. Perquè vull que el meu nom siga conegut per tots els mars i oceans, per poder així ser temut per les nacions. Per això diuen que sóc un pirata, perquè no tinc por, perquè vaig sense rumb fix, perquè m'agradaria viatjar per el món, i perquè jo sóc jo, i sóc com m'agradaria ser, i no he de fingir ser un altre perquè jo sóc realment així. És increïble adonar-se que estar al costat d'una persona pot ser tan diferent com ho hem imaginat. Podries estar al costat d'aquesta persona físicament, veient-la tots els dies de la teua vida i en realitat no conèixer-la com a persona. En canvi, pots no haver-la vist mai en la teua vida i aquesta pot estar més prop de tu i conèixer-te millor que tu. Que com sé això? Doncs perquè a mi m'ha passat. Moltes vegades sentim que no som nosaltres mateixos amb la gent que ens envolta. La raó? Doncs possiblement sentim la por al rebuig d'aquestes persones i per això no ens mostrem com realment som. Fa més d'un any vaig crear una pàgina web en la qual pujava les meves edicions en Photoshop, però sempre veia coses que la gent feia amb les seues fotos i que jo no sabia fer. D'aquesta manera vaig començar a preguntar com feien les coses. Un dia vaig conèixer una xica que tenia una altra pàgina d'edicions en Photoshop i per a la meva sorpresa les fotos que posava editades eren del mateix tema que les meues, la saga Crepuscle. Vaig començar a preguntar-li coses i conforme va anar passant el temps ens van adonar que teníem moltes coses en comú. No solament ens agradaven els mateixos llibres i les mateixes pel·lícules, sinó que també ens agradaven estils de música molt semblants. Després de parlar durant mesos, van comprendre que entenien a la perfecció la situació que cadascuna de nosaltres passava al seu institut i amb la gent que ens rodejava, bàsicament perquè era la mateixa. A partir d'aquest moment em vaig adonar que ella era l'amiga en qui més confiava, la qual sabia tot de mi i la persona que més em coneixia. Si tenia un problema, ella estava al meu costat per ajudar-me i per a donar-me suport. Fins llavors no havia conegut el sentit de l'amistat, ser lleial i estar al costat d'una persona en els bons i els mals moments. En la vida pots conèixer moltes persones, però els amics, els veritables amics, es poden comptar amb els dits d'una mà. En el temps que som amigues hem passat per moments bons, per moments dolents, hem plorat, hem rigut, però sobretot hem estat així, sempre. I ara, després de convèncer els nostres pares, per fi, la nostra major il·lusió es farà realitat. El dia
4 de juliol ella vindrà a València i el dia 11 jo aniré a Corunya. En ma vida vaig pensar que algú a qui jo no havia vist mai en persona podia arribar a aprofundir tant en el meu interior com ho ha fet aquesta persona. I gairebé, sense dubte, puc afirmar que per part de, diguem, la meva amiga Juliana, la situació és anàloga. Aquesta amiga Juliana és el millor que m'ha passat. Puc afirmar que és la meva amiga més propera, o almenys jo així ho sé. Era un calorós 10 de juliol i la nostra selecció s'havia ficat a la final per primera vegada en la seva història, superant equips de la talla de Portugal, Paraguai i la favorita, Alemanya. Amb gols de Villa davant Portugal i Paraguai. I de Puyol a Alemanya. Davant tenien a l'Holanda de Sneijder i Van Persie, que no havien perdut cap partit. Eren a Johannesburg veient directe la predicció del gran Pulpo Paul. Aquest va vaticinar que guanyaria Espanya. Devien fiar-nos-en perquè mai havia fallat els pronòstics del partit. Van comprar el producte del Mundial, la Bubusela, i el hit del Mundial, el Waka Waka de Shakira. Ja teníem les entrades a les mans. Quins nervis. Estic dels nervis, tant de bo que guanyem. Villa ha de ser decisiu. I no t'oblides d'Iniesta i Iker. Jo crec que guanyarem amb el gol de Pedro. Doncs jo crec que marcarà Torres. Què dius? De segur que marcarà Iniesta. Va, anem a jugar un partit al Pro i a dormir, que demà serà el millor dia de la nostra vida. Uf, no puc dormir, quina emoció. 11 de juliol de 2010, el dia de la final. Estàvem desdejunant quan vam escoltar crits. La selecció havia arribat a Johannesburg. Anem a veure'ls, correu! Jo el vaig a demanar que em signen la samarreta. Doncs jo vull que em signen una pilota. 7 de la vesprada, Johannesburg, Soccer City. Vaja, quin ambient que hi ha. M'agrada l'homenatge a Nelson Mandela. Doncs a mi m'agraden més les animadores. Mireu, és Jimmy Jam i vol agafar la copa. Ai va, quin placatge que li ha fet ixe segurata. Va, que se l'emporten i que comenci el partit. 8:42. Puntada de peu de De Jong a Xavi Alonso. Al salto Xavi que se queda solo ahí ante Van Bommel. Vaya. Ese tío està boig. Això és roja. I tant que és roja. Entrada criminal. 9 de la nit. Comença la segona part. Vinga, Espanya, que guanyarem. Oh no, Robben davant de Casillas. Sí, la parada! Mare meua! Quin ensurt! Anem a la pròrroga. 9:50 de la nit, pròrroga. Oh no, Robben davant de Casillas. Que Carlos s'ha desmayat! Ai, mare! Entrega el balón para Fernando Torres, prepara el centro, la pide Iniesta, el rechace para Cés para Iniesta. ¡Ay, fuera de juego! ¡Vamos, Iniesta! Dios pita ya. ¡Terminamos! ¡Somos campeones del mundo! Toma! Avui és el millor dia de la nostra vida. Iniesta de ma vida! Serà un soroll, s'escolten veus de sers vius dient quin fàstic, toca valencià. Dimarts físicament igual que diferencien per les indumentàries. Tots porten la mateixa cara de sol. Alguns estan situats als costats dels corredors, desxifrant mecanismes senzills en forma de rodeta per a guardar objectes personals. Mamífers vertebrats continuen manipulant aquests mecanismes. Sembla que no s'orienta bé, ordena als seus alumnes donar voltes i voltes en cercles tancats. De parla estranya, sembla que no articula el mateix idioma que la resta.
Torna a sonar el soroll, però aquesta vegada els mamífers desapareixen de classe. L'edifici es queda solitari, tots estan a la part baixa de l'institut anomenada pati. Aprofita aquesta estona per a desplegar les meues plaques solars i recarregar les meues bateries. De res m'enamora d'alguna cosa anomenada Wiki. Serà d'algun planeta d'aquest sistema? És el viu que sembla immortal, ja que coneix tota la història del planeta Terra. Torna a sonar el soroll, però aquesta vegada molts terrícoles desapareixen de l'institut. Aparentment mascles, els primats joves pregunten i ella comença a riure. Uf, m'he d'afanyar a acabar aquest informe perquè ja comença a sentir un terrícola estudiant i menja la pallola sideral. Me'n torna al meu planeta, ja veuràs com fliparan quan conte tot el que he vist de la Terra coquillat de la galàxia. La vida pot tindre molts canvis i quan vaig entrar a segon d'ESO ho vaig poder comprovar, però vaig a començar pel principi. Amb 13 anys vaig entrar a l'Institut Joan Martorell, a València. Les meves companyes del col·legi i jo estaven molt contentes, ja que aniríem totes juntes a l'institut. En primer vaig conèixer gent nova i pensava que anava a passar la resta de la meva època d'institut allí, amb ella, però no va ser així. A l'estiu, després d'acabar el meu primer any d'institut, ma mare em va comunicar que li havien donat plaça a Jalance, un col·legi de la Vall d'Allora, Cofrents. Jo, el primer que vaig pensar va ser que coneixeria gent nova i seria emocionant, però després vaig pensar que hauria de deixar així les meves amigues. Va passar l'estiu molt ràpid i quan me'n vaig adonar estava entrant per la porta del meu nou institut. Allí no coneixia ningú, estava jo a soles, però la soledat va donar mil·lèsimes de segon. A l'entrar per la porta tothom em mirà. Jo vaig veure que hi havia com molt 50 persones, i no m'equivocava, hi havia 47. Eixa era la quantitat de persones que hi havia al meu nou institut. De seguida vaig veure una quantitat de persones veient unes llistes. Em vaig aprovar, i jo estava allí. Isabel Farinós Ricarte, classe de segon. A la meva classe hi eren 7 persones. Se va apropar una xica i em pregunta, ets nova? De seguida ens varen fer amigues i allà em presentà les seues amistats. A classe tothom callava i érem unes classes molt amenes, ja que tothom participava. Quin remei! El curs passa ràpid i mentrestant jo parlava amb les meves amigues pel xat. Al final del curs ma mare em digué que ens haurien de tornar a València perquè no hi havia suficients alumnes i l'havien suprimit. Jo estava contentíssima per tornar-me'n a València amb les meves amigues, però també deixaria les meves amistats així. Amigues que hi havien estat durant tot un any amb mi i dels quals pensava que no m'anaven encarinyar. Però no va ser així. Varen començar a replegar maletes, caixes, però quan vaig veure la cara de la meva millor amiga de Jalance, l'ànima se'm va destrossar. Ens varen abraçar i varen plorar. Encara parlem pel xat, encara som amigues del xat, perquè fa 2 anys que no les veig. No sé bé si les amistats en la distància es perden, però jo les mantinc.